Que xulo, Rosa, però t'has donat compte que encara no hem saludat? Tens raó. Bé, bona tarda a tothom. Un any més ens hem vestit de gala per presentar la 6a edició de la Remansada. De gala? Doncs a mi algú m'ha enganyat. M'han dit que aquest acte era molt familiar. Doncs jo, per si de cas, m'he posat el millor que tenia. No fos cas que l'altra presentadora, la Paula, em fes ombra. No crec, Rosa, però centrem-nos. Que ja ens han dit que l'acte ha de ser àgil. Bueno, d'acord, que tens raó. A continuació donem pas al president i la vicepresidenta de l'entitat, en José Luis Gil i l'Elisenda Bru. Bona tarda. Esteu aquí ben contents? Doncs nosaltres us farem una bona festa. Bona tarda, benvinguts i benvingudes a aquest acte de la presentació de la Remansada. Com a representants de l'associació La Remansada us agraïm la vostra presència i el vostre suport en aquest gran projecte cultural, social i econòmic que tirem endavant any rere any amb molta il·lusió i sobretot molta passió. Estem orgullosos de presentar-vos la 6a edició de l'obra i us convidem a venir el dia 1 de juny a les 6 de la tarda. A la plaça dels Remenses, oi? A la plaça dels Remenses, naturalment. Per això som remenses. El nostre objectiu d'avui és presentar-vos les novetats d'aquesta edició en un acte festiu que hem preparat i transmetre el nostre agraïment als socis, autoritats i simpatitzants per la vostra assistència, com ha dit el nostre president, convidar-vos a assistir el dia 1, però també per presentar-vos el padrí d'aquesta remansada. En aquesta edició tenim l'honor d'estar apadrinats per una personalitat del nostre poble. És el fill d'una família de tradició pastissera. Ha crescut a l'obrador de casa, al costat del seu pare, que diu que de petit li ensenyava a fer croissants. S'ha format en pastisseries de renom a Suïssa i a París i a la prestigiosa escola d'hostaleria Hoffman de Barcelona. Ha estat al Brasil, on ha posat en pràctica coneixements i compartit experiències, i ha col·laborat amb un restaurant a l'Equador com a xef. Ha rebut el premi al millor jove artesà alimentari innovador del 2017 de la Generalitat de Catalunya. I de ben segur que té un munt de projectes i d'idees al cap, perquè ell crec que bàsicament és un artista. I tots sabem que els artistes mai descansen. És un plaer tenir com a padrí d'aquesta edició el senyor Jaume Villalonga i Carrera. Sisplau, si ens vols acompanyar, Jaume. Bueno, res, bona tarda a tothom. Jo no, el meu no és parlar en públic, però bueno, de fet, per nosaltres és un honor i un plaer que ens hagin nombrat padrins, bueno, padrí en aquest cas, però jo parlo padrins perquè atribueixo a la família i a la institució. De fet, penso que és una cosa molt positiva que tots aquests actes culturals, socials i que tradicionals que fan moure un poble, que fan moure doncs, bueno, un equip, diguéssim, perquè al final és un equip, continuïn, no? que ens hi aboquem tots, que continuïn i que segueixin endavant, perquè això fa moure la societat, fa moure el poble, ens fa moure tots i això fa moure també la gastronomia, que és el que nosaltres ens dediquem. De fet, aquest any, quan ens van nomenar padrins, vam pensar de fer una petita creació, diguéssim, alguna petita sorpreseta del nostre àmbit, que és la gastronomia, i tenim pensat fer un acte que ja anunciarem més endavant a partir de la Remansada, on presentarem aquestes dues sorpresetes per al dia de la Remansada.
res més, animar-vos a continuar i seguim units. Endavant.